Jo destacaria una qualitat que ja ve des del seu primer llibre, que és la transparència expressiva. Compte, una transparència un poc, una mica tramposa. Pensem que Àngels Gregori és una poeta que domina molt bé el llenguatge, que domina molt bé el món líric, i aleshores aquesta transparència, diguem que està només en la superfície, perquè dins n'hi ha una profunditat molt, molt forta, i d'ahir ve, per exemple, el títol Quan els grans arbres cauen, se refereix a grans terratrèmols profuns, però en el fons la seva forma d'escriure implica que aquest terratrèmol no és tan fort, és com si no es vera, suau, tranquil. En una ressenya vaig comparar un concert d'Elgar, l'Opus 85, que deia exactament això. Aquell concert parlava molt de la mort, de la destrossa, però d'una forma tan subtil i tan suau que pareix que no hi és. Jo crec que és una característica de l'obra d'Àngels Gregori. La profunditat, sense que en aparença puga veure's ixa càrrega, jo diria, de desolació. Exactament, aquest és un llibre desolat, però sense caure en esquinçar-se les vestidures i aquestes coses de, diguem, de poetes romàntics del segle de neu. La poesia d'Àngels Gregori veu plenament en la tradició del segle, en la tradició literària, però per arribar al segle XXI. Hi ha una tradició narrativa i, diria, un poc irònica, escèptica, de que veu molt en les fonts anglosaxones. Ella, a més, compara molt, per exemple, ara que ho has dit, l'estimar, pues, l'estimar, l'oblit, l'absència, tot a través, el seu món veu molt en el paisatge, en les ciutats. Unes ciutats que estan tristes sense persones, que necessiten ser habitades. I, de fet, l'absència de l'amor és la presència de voltes d'una ciutat desolada. Alguns, molts versos seus ho diuen això, vull dir, com una constant. Des del seu primer llibre, que era Bambolines, això ha anat evolucionant, i que és de veres, sobretot a partir del tercer, del Nabokov i bicicletes, i, bueno, Nabokov, Nova York i bicicletes, no. Doncs, a partir d'aquest llibre, sí que és de veres que la seva veu ha agafat més una volada, diguem-ne, pròpia, més personal, tot i que sent una poeta tan jove, dir una veu personal encara es prompte, no? Però jo crec que sí, tu ets Àngels Gregori, i saps que és Àngels Gregori, i és un punt a favor. Àngels Gregori fa vers lliure, no fa rima, però compte amb allò perquè la gent es pensa que, bueno, la gent no, molta gent que comença a fer poesia, igual ara la democratització d'internet està molt bé, però la gent pensa que fer poesia també, ja passava abans d'internet, que constés, fer poesia és escriure el que et dona la gana. Tu abans has parlat de sentiments, però tots tenim sentiments, tots estimem, tots odiem, tots deixem d'estimar, però quan se transforma en art ha de ser això, art. I la poesia d'Àngels Gregori és exactament això. És un art subtil i delicat que implica que, resumint, que en sap molt de poesia. Encara, la gràcia és que no es veja. I, o sigui, tu has de veure un edifici i dir per què. M'agrada l'edifici, però tu no tens per què saber per què l'edifici no es cau. Ahí està la gràcia del poeta, fer que l'edifici no es caiga. I clar, i en aquest sentit, l'aparell tècnic d'Àngels Gregori no n'hi haurà rima, però sí que n'hi ha ritme intern. Vull dir, evidentment, i no cal de vegades que estiguin les síl·labes comptades, perquè l'oïda, si està atenta, ho sap. I Àngels Gregori això ho domina a la perfecció. És la musicalitat, el que passa és que és una cosa difícil d'explicar. El ritme intern compta molt on cau l'accent de les síl·labes, on, diguem, si pots comptar les síl·labes, però sobretot en el cas d'Àngels Gregori, més que comptar les síl·labes és l'accent de les síl·labes, la forma en què respira. Vull dir, si tu llegeixes un poema d'Àngels Gregori en veu alta, t'arriba eixa serenitat que dona eixa aparent lleugeresa, aparent, perquè és mentida, ja ho he dit, i que t'arriba precisament per eixa forma de construir el poema. Ja et dic que són poemes moltes vegades molt narratius que veuen la tradició anglosaxona. En cert tipus de traducció de poesia americana fa exactament això, un tipus de poesia d'aquest estil, que arriba amb certa facilitat a la gent, però que has de tornar-lo a llegir, perquè sempre que el llegeixes l'assaboreixes més
i li trau més profit. O sigui, que compte amb l'aparent transparència. Jo no m'atrevís mai a dir aquestes coses perquè... Però sí, podria ser com determinats tallers, com determinats tipus de poesia, ja ho he dit, no? També depèn del poema que tries d'Àngels Gregori, però sí que és cert que la poesia d'Àngels busca no arribar més al lector, perquè imagina que com a poeta ell escriu el que de veres li naix, el que ella vol escriure, no? Però sí que és cert que pot arribar a més públic un altre tipus de poesia, diguem-ne, anava a dir més retòrica, però això és fals, perquè la poesia d'Àngels també té retòrica, evidentment, però d'una retòrica com més cargolada, més rebuscada, on és més difícil d'arribar a determinar públic. De totes formes, jo penso, això no ho sé jo, l'hauré de preguntar a ella, que a l'hora d'escriure ella el que es planteja és... M'imagino que no estarà pensant en el lector, m'imagino que pensarà en el que ella vol dir i com ho vol dir.